Les pel·lícules de por em fan por. No és pas un secret, el gènere de terror i jo no som gaire amics. Tanmateix, aquests darrers anys han sortit una sèrie de films que m'han deixat completament fascinat. Lluny d'ensurts gratuïts, monstres monstruosos i prioritzant l'atmosfera i el simbolisme, neix un nou subgènere, el terror elevat. Tot i que realment tampoc és que sigui tan nou, perquè la majoria d'aquestes pel·lícules es basen en films de Polanski, Bergman, Carpenter, Haneke, Tarkovsky, Belatar o el que més ens interessa avui, Robin Hardy amb la seva The Wicker Man, la del 73, no la del Nicolas Cage. Però bé, somriurem una miqueta per poder fer el vídeo i direm que és ara quan neix el terror elevat, amb els seus màxims exponents, els quals jo anomeno les tres bessones, Ari Aster, Robert Eggers i Jordan Peele. Ho sento, Shyamalan, però tu no entres. I podria parlar hores i hores d'ells tres, sobretot del meu Eggers estimat, però no ho faré, perquè avui toca fixar-se en Ari Aster i un dels seus films insígnia, principalment per la seva premissa, terror a la llum del dia. Així que agafeu crispetes i no cal que baixeu persianes perquè avui toca fer 5 cèntims de... Benvingudes i benvinguts a les diurnes aventures de la Dani, una noia molt semblant a la Florence Pugh que viu preocupada per la seva germana que no para d'enviar-li missatges amenaçant de fer una cosa terrible. Per sort, la Dani té un xicot molt comprensiu i empàtic anomenat Christian, que li diu que no es preocupi, que segur que fa per cridar l'atenció, que no passarà res, que ho ha dit el Xocas en un directe. Doncs pumba, la noia compleix les seves amenaces posant fi a la seva vida i la dels seus pares. La puta. La nostra protagonista entra en una depressió de cavall, però per sort recordem que té un xicot molt comprensiu i empàtic anomenat Christian, que davant d'aquesta situació creu que el millor és trencar la relació i marxar amb els seus amics de vacances a Suècia a un festival anomenat Midsommar. Estic enfadada, estic enrabiada, estic trista... Sí, i jo també, Pilar. És per això que la parella discuteix i en Christian acaba convidant a la Florence al viatge. Notícia que no aterra gaire bé els seus amics Mark i Josh, però com que aquests són amics PNG, sense fons, ens la sua. Així que passaport en mà i cap a Suècia. I parlant de Suècia, sabíeu que l'animal nacional és l'ant, l'espècie de cèrvid més gran del món? Perquè això ha estat una curiositat curiosa de Suècia que no té a veure amb la pel·li, però sí amb Suècia. Continuem. I els farà de guia és en Pell, un dels amics que a més és integrant de la comuna on se celebrarà el festival. I a més, té una més que estranya obsessió amb la nostra protagonista. Serà aquesta obsessió rellevant per la trama? Doncs no ho sabrem encara, perquè aquí hem vingut a passar-ho bé. Així, juntament amb dos nous amics londinencs anomenats Connie i Simon, inicien un viatge plegats. Primer, un de psicodèlic amb l'ajuda d'uns bolets i després un d'espiritual amb l'ajuda de les seves cames, tot arribant al lloc de la celebració, un festival com el Canet Rock, però sense música rock, és a dir, el Canet Rock. Allà tot és alegria i felicitat. Skål! La gent és molt amable, molt alegre, molt acollidora i gaudeixen d'una connexió molt especial amb la natura. So we're just gonna ignore the bed. It's a bear. En Pell els porta al lloc on dormiran i els explica una mica més de les seves tradicions. Comenta que ells viuen la vida de forma cíclica amb les estacions de l'any. Dels 0 als 18 anys seria la primavera, fins als 36 l'estiu, dels 37 als 54 la tardor i d'aquí fins als 72 l'hivern. What happens at 72? Que graciós aquest Pell. Segur que tampoc té gaire importància com tot el que diu aquest home. I parlant de coses que tampoc tenen importància, sabíeu que a Suècia existeix un hotel fet 100% de gel i neu, amb llits, mobles i decoració que es va renovant any rere any. Només espero que no estigui l'Olaf. I això ha estat una curiositat curiosa a Suècia que no té a veure amb la pel·li, però sí amb Suècia. Prometo que ja paro. L'endemà tothom es reuneix per menjar i és aquí quan comencen a passar coses estranyes. La taula és estranya, la noia aquesta fa una mirada estranya, la nena talla una cosa estranya i els ancians fan sons estranys. Però el més estrany de tot ve després, quan es reuneixen al costat d'unes roques estranyes i com si es tractés d'algun turista britànic a Mallorca... Cas un blos pedrec i tota l'alegria i felicitat es torna angoixa i terror. Més quan un dels ancians no mor directament per l'impacte i en un crit coral de dolor posen fi a la seva vida.
A la caixa! És aquí quan tu diríem apa siau que ja ens hem vist prou, però per motius que s'escapen al meu intel·lecte, el grupet d'amics decideix que és bona idea quedar-se. Potser té a veure amb el fet que en Christian és molt comprensible i empàtic. Sí, jo crec que té a veure amb això. Qui no ho creu són en Simon i la Connie, que d'un moment per l'altre desapareixen. Coses que passen al cap i a la fi. It's cultural, you know? Així passen les hores. La Florence medita sobre la seva situació actual, en Pell continua tirant-li la canya i en Mark fa coses de Mark. O si més no ho feia fins que per error pixa sobre un arbre sagrat. Tot el poble s'enfada amb ell i ja no el tornem a veure més. En Josh, que estava realitzant la tesi doctoral sobre el festival, decideix estudiar el llibre sagrat dels vilatans, un llibre dibuixat per un nen nascut d'un incest buscat i interpretat pels ancians de la comunitat. No em feu preguntes. El tema és que la fam de coneixement antropològic d'en Josh no té límits. I quan cau la nit, aquest entra per fotografiar el llibre, que, cito textualment, sota cap circumstància es podia fotografiar. A la caixa! Un nou matí arriba a la vila del pingüí suec. Parlant de Suècia, sabíeu que els noms dels mobles d'Ikea no són noms aleatoris? Tots tenen un sentit. Per exemple, els mobles de dormitori són localitats noruegues, els productes infantils noms d'animals i els mobles de bany són noms de rius o llacs. I això ha estat una curiositat curiosa de Suècia que no té res a veure amb la peli, però sí amb Suècia. Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he captat. Qui sembla que no acaba d'entendre la situació són els nostres protagonistes, que tot i haver-se quedat sense amics, continuaran la seva rutina rutinària, només que avui faran activitats separades. La Dani decideix participar en un concurs per coronar la reina de maig, un concurs que consisteix en ballar drogada fins que només en quedi una en peu. A veure, observem la ballaruca. Com és la protagonista, la Florence guanya. És coronada com a reina, en Pell li menja una mica a la boca i és enviada a beneir la collita. Llàstima que en Christian està beneint una altra cosa. Perquè durant tot el film ha estat drogat i manipulat amb un sol objectiu. Un objectiu que es materialitza en una escena que si la posés, YouTube em tiraria el vídeo, el canal i el carnet d'identitat. Resumidament direm que en Chris penetra molt bé en la cultura. Acudits antropòleg. La nostra protagonista escolta els crits i en voler investigar què polles està passant s'acaba topant amb tota l'antropologia. La Florence crida, les acompanyants criden i nosaltres cridem. Després d'assolir el seu objectiu, en Chris li dona la baixona i surt corrents, tot refugiant-se en una caseta on es troba el cos d'en Simon penjat. De nou, en una escena que faria plorar el nen YouTube. Però, per sort pel canal, aquesta dura ben poc. En Christian és atrapat i portat amb tot el grup en el que sembla ser la cerimònia de clausura. Una cerimònia on ens expliquen tot el que està passant. Ho voleu saber? Ho voleu saber? O abans preferiu conèixer una curiositat curiosa de Suècia? Doncs mira que resulta que tot això formava part d'una festivitat en agraïment al sol. Només que aquí, en comptes de fer fogueres i tenir accidents de cotxes, per celebrar-ho decideixen sacrificar 9 vides humanes. 4 de dins de la comunitat, 4 de fora i una escollida per la reina de maig. Amb tots els esdeveniments del film ja han tingut 8 dels 9 sacrificis, quedant només l'elecció de la Florence. Així la nostra protagonista ha de decidir l'últim sacrifici, un NPC del poble o la seva comprensiva i empàtica parella. Elecció senzilla, no? No. Doncs sí, en Christian és drogat, ficat dins la pell d'un os i col·locat curosament al centre de l'ofrena, on es troba la resta de sacrificats. 3 homes encenen un foc i el temple triangular comença a cremar, tot enmig d'un deliri col·lectiu i simètric, suposo que en honor al déu Wes Anderson. Tothom crida, la Florence també, però després de tant dolor aconsegueix la calma. La calma o la bogeria, qui sap? I fins aquí
si voleu més curiositats curioses a Suècia que no tenen res a veure amb la pel·li, però si amb Suècia m'ho podeu escriure als comentaris. I si no en voleu, també. I ja sabeu que podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials, que en aquest món boig s'intentarà fer tot el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau.